En el fons del Museu de la Garrotxa hi tenim una col·lecció molt singular del que anomenem els benefactors de l'Hospital Sant Jaume d'Olot. És una col·lecció, és un dipòsit que ens arriba del mateix hospital i on hi surten representats personatges que al seu moment van fer donació a l'hospital de cases, de diners o d'altres béns que més endavant l'hospital es va vendre per tenir ingressos. I és que els hospitals no han estat públics fins a finals del segle XX, diguéssim. De manera que aquells anys era molt important rebre aquestes donacions. Entre aquests podem destacar, per exemple, aquest retrat de l'Ignasi Mas, que era un bester, treballava al cuir, i que va fer donació de monedes, de diners. Aquest quadre és singular perquè a més hi veiem una representació més o menys fictícia del que era l'hospital abans, que era tot un seguit de llits on hi passaven la convalescència als malalts.